Hola! Estic mirant una sèrie de zombis que m'han recomanat, però falten 5 minuts perquè s'acabi el primer episodi i encara no n'he vist cap. T'ho pots creure? Per cert, t'has adonat que he usat els verbs mirar i veure en sentits diferents? Saps quina diferència hi ha entre l'un i l'altre? I entre els verbs escoltar i sentir? Si tens dubtes a l'hora d'usar-los, queda't amb mi fins al final del vídeo i t'ho explico. Som-hi! La diferència entre els verbs mirar i veure i escoltar i sentir té a veure amb la intenció que hi poso. Mentre que mirar i escoltar impliquen la voluntat de percebre amb la vista i amb l'oïda el que tenim al voltant, els verbs veure i sentir es realitzen de manera no voluntària. És a dir, que en general veiem i sentim perquè tenim aquesta capacitat i vivim envoltats d'imatges i sons. Vaig pel carrer, veig la gent que passa i sento que parlen. De vegades fins i tot sento les converses que tenen, però sense intenció. I quan algú o alguna cosa em crida l'atenció, llavors és quan miro o escolto. És per això que diferencio entre mirar una sèrie i veure zombis. Miro la sèrie perquè hi paro atenció i no veig cap zombi perquè aquesta sèrie és una estafa i no surten a la pantalla. Mirar, intenció. Veure, capacitat. I el mateix passa amb els verbs escoltar i sentir. Puc dir, per exemple, volia escoltar música, però tothom parlava tan fort que no sentia res. O sigui, que usem el verb escoltar quan parlem d'una acció en la qual parem atenció, però fem servir el verb sentir quan l'acció té a veure només amb la capacitat de percebre el so. Per això, normalment usem els verbs mirar i escoltar quan ens referim a pel·lícules, sèries, vídeos, programes de ràdio, podcasts, etc. Especialment si els seguim amb atenció i intenció. Sí? Doncs vinga, fem un test per revisar tot el que t'he explicat, d'acord? Comencem! He anat al mercat i he sentit, escoltat, dos nois que parlaven sobre la vida a altres planetes. Molt bé! En aquest cas usem el verb sentir, perquè no hi ha hagut intenció. Com que el tema m'ha semblat interessant, m'hi he acostat dissimuladament i he sentit, escoltat el que deien. Efectivament, aquí cal usar el verb escoltar, perquè per més dissimuladament que fos l'acció, ha estat del tot intencionada. Un dels nois ha vist, mirat, que jo els estava sentint, escoltant. Exacte, el noi m'ha vist. És a dir, s'ha adonat que jo era allà i el que ha vist és que jo els estava escoltant, perquè no dissimulo prou bé i era evident que estava interessada en el que deien. Llavors, el noi m'ha vist, mirat i m'ha preguntat si també m'interessava el tema. Exacte, m'ha mirat. Aquesta vegada ja no ha sigut un acte involuntari. Finalment, m'he unit a la conversa i m'han recomanat que vegi, miri un documental i que senti, escolti un podcast. Sí, que miri un documental i que escolti un podcast, perquè aquí hi torna a haver intenció i atenció. I ja està,
Ara et deixo i continuo mirant la sèrie de zombis, a veure si en veig algun abans que s'acabi el capítol. Montse, la sèrie que t'he recomanat jo no és de zombis, sinó de somnis. Ah, això ho explica tot.